Hi ha diversos aliments que, si no es preparen o les mengem de manera adequada, poden ser perillosos o fins i tot letals per a la salut humana. És important prendre precaucions i seguir les instruccions de seguretat apropiades al manipular aquests aliments. Aquí tens alguns exemples. Fugu és un peix japonès, el qual el fetge i altres òrgans contenen una toxina mortal anomenada tetrodotoxina. Només els cuiners qualificats i amb l'entrenament adequat poden preparar-lo perquè sigui segur per al consum. Veganets, aquests peixos marins tropicals contenen cianur que es troba a la pell i les vísceres. Si no es cuinen prou bé, aquesta substància tòxica pot provocar enverinament. Almendres amargues. Les almendres amargues contenen una substància anomenada amigdalina que en ser metabolitzada allibera cianur d'hidrogen. És important no confondre-les amb les almendres dolces, que són segures per al consum. Bacallà malament preparat. Si el bacallà no és seca, salat o conservat de manera adequada, pot contenir una bactèria anomenada Clostridium botulinum, la qual pot produir una toxina que causa el botulisme, una malaltia greu i potencialment mortal. Fruits de mar en mal estat. Els mariscs i els peixos poden ser portadors de bacteris i toxines si no es manipulen ni es conserven de manera adequada. El consum de fruits de mar en mal estat pot provocar intoxicacions alimentàries greus. Plantes verinoses. Algunes plantes, com ara la ciguatera, una toxina que afecta els peixos de l'escullera, o determinades espècies de bolets, poden ser verinoses i posar en perill la salut si es consumeixen sense conèixer les propietats. Aquesta llista només és una petita mostra dels aliments que poden ser perillosos o tòxics si no es manipulen o preparen de manera adequada. És important seguir sempre les instruccions de seguretat alimentària i consultar experts qualificats si tens dubtes sobre algun aliment específic.